una salutació molt gran a totes les persones que ens esteu seguint en directe. Benvingudes i benvinguts a este 11 de febrer de 2021, el Dia Internacional de la Xiqueta i la Ciència, de la Xiqueta i la Dona i la Ciència. És un dia, a més, que s'ha consolidat en els últims anys. Jo penso que és un dels indicadors de com se consolida el moviment feminista, de com se consolida l'anàlisi, no?, en perspectiva de gènere, com, per exemple, del que avui anem a parlar, però en general de tants anàlisis que s'estan fent en tants sectors i tan necessaris i de com este moviment efectivament se consolida. Farem després, segur, durant la xerrada, una repassada, no?, del tema de la dona, la xiqueta i la ciència. Però primer comencem al propòsit principal. Me presente primer perquè no ho he fet encara. Jo sóc Paula Tuzón. Bueno, agrair també a Dones en Compromís per organitzar este acte. Jo també sóc de Compromís, del col·lectiu de Compromís per València, i ara mateixa, pues, bueno, sóc la secretària autonòmica d'Emergència Climàtica i Transició Ecològica. L'ecofeminisme, no?, també és una dels pilars fonamentals de tot aquest anàlisi, no?, de com construir un món en perspectiva de gènere. Això donaria per a un monogràfic en si mateixa. Per a que me conegueu un poquet, pues, bueno, ara estic com a secretària autonòmica, com he dit, però jo també vinc del món de la investigació. Soc professora investigadora en el Departament de Didàctica de les Ciències en la Universitat de València. Jo tinc una formació investigadora en física, soc doctora en física de partícules, i bueno, vaig estar uns anys investigant en este camp i bueno, al final, pues, bueno, vaig aconseguir una plaça, com dic, en la universitat, en este departament. Estic molt connectada en tot el que té que veure en la ciència, i la veritat és que agraïs molt a les meues companyes de Dones en Compromís que hagin pensat en mi per a estar dirigint un poc esta conversa o coordinant esta conversa en Alicia en un dia tan especial com el d'avui. I, bueno, sense ja més dilació, vaig a presentar-vos a la convidada de luxe, que és Alicia Villar Avilés. Té també un currículum, bueno, vaig a llegir-lo perquè és molt, molt apassionat i molt extens. Alicia és companya meua, no?, perquè és professora també de la Universitat de València, en este cas en el Departament de Sociologia i Antropologia Social. I, bueno, està vinculada a l'Institut de Creativitat i Innovacions Educatives i recentment ha estat nomenada cap d'iniciatives de trajectòries acadèmiques de la pròpia Universitat de València. Investiga en sociologia de l'educació, concretament en l'estudi dels indicadors educatius i les trajectòries, les decisions i les transicions educatives. En aquesta línia, actualment està vinculada a un projecte europeu sobre trajectòries universitàries en el qual coordina l'equip de la Universitat de València. I des de 2016 és directora de la revista de Sociologia de l'Educació RACE, publicació referent en aquesta disciplina a nivell estatal. També investiga sobre gènere i educació, polítiques universitàries d'igualtat i conciliació familiar-laboral. Està interessada en l'estudi de la desigualtat des de la perspectiva interseccional i aquesta línia, i en aquesta línia publica recentment, junt a Vicenta Tassa, el treball Igualtat Inclusiva cap a una nova llei valenciana d'igualtat que van presentar el passat 1 d'octubre. Forma part del Lab de Feminisme de la Fundació Nexe i, bueno, la Covid-19 li ha portat a publicar fins ara dos articles, un en el mitjà de divulgació científica de Conversation, Aplausos des del confinamiento, la valoració social del personal mèdic i la sanitat, en abril del 2020, i el treball Dones i Covid, que és del que anem a parlar avui, en la revista Mètode. Bueno, Alicia, benvinguda. Gràcies. Espero que, encantada, ¿no?, de estar así esta vesprada conectándonos en este directe y salutacions primer a tota la gent que ens acompanya i, com no, gràcies a tu, Paula, per esta presentació i destacar algunes de les coses que he fet o que faig. Efectivament, la reivindicació d'avui és una reivindicació per a seguir reivindicant i per a celebrar. És una reivindicació que està basada en aquesta invisibilitat de les dones com a contribuïdores, com a referents en el món de la ciència, en el món de la creació. I aleshores està molt bé que la ONU decidirà fer Dia Internacional el 11 de febrer, des de 2015, ja portem 6 anys, no? I cada vegada la llista d'activitats, les programacions a nivell local, a nivell centres educatius, a nivell institucions,
és més àmplia, no? Jo he vist enguany una important, tot i la pandèmia, tot i la no presencialitat, he vist una important mostra d'activitats en un dia com avui, no? I així estem, no? Trobant-nos a través d'Instagram per a celebrar-ho, no? I em pareix interessant també nomenar al fil d'això que des de principis de desembre contem en el Diccionari Normatiu Valencià amb una nova paraula, criptogínia, no? Que significa l'ocultació dels referents femenins. I és precisament este 11 de febrer el que pretén, no? Fer-li front a la criptogínia per tal de traure la llum a dones, a creadores, científiques, a creadores en tots els camps, no? No només en la ciència, també en la ciència en un sentit més obert, no? Pues sí, la veritat és que és un dels reptes que encara tenim per davant, incloure, bueno, tantes dones invisibilitzades, no? Moltes vegades molts treballs científics s'anomena l'home, que a més les dones moltes vegades han estat amagades darrere del cognom del pare o del marit, no? I ens oblidem de tants i tants treballs que han existit endavant gràcies a la seva contribució. Segur que després tenim un ratet en la conversa que mantinguem per parlar efectivament de la dona i la ciència, però a mi m'agradaria que començàrem per el focus, no? d'esta xerrada, que és que ens explicares un poc, que ens exposares el teu treball de dones i Covid de Neu, este treball que has publicat en la revista Mètode, que a més està lliure en internet, qualsevol persona se ho pot descarregar. I bueno, jo li dono pas a Alicia per a que ens comente els trets principals del seu treball i després que puguem parlar del tema. Avant, Alicia. Sí, este treball doncs va començar, no? Vaig començar a pensar-lo a partir de començar a conèixer en les primeres setmanes, en els primers moments o en el primer període de la pandèmia, alguns informes internacionals que estaven posant en relleu la importància d'aplicar la perspectiva de gènere en la pandèmia que en aquells moments estava ja iniciant-se, no? I com era de necessària i com és de necessària la lectura de gènere distingint les conseqüències o particularitzant les conseqüències en les dones, no? Així que aquesta alerta, inspirada per els treballs precedents i alguns treballs que s'havien publicat ja, em va portar a analitzar de manera més detinguda les dades per al cas de, les dades desagregades en homes i dones, tant per al cas espanyol com per al cas valencià. I és de veres que les dades desagregades per sexe mostren diferències estadísticament significatives. Per tant, pense i defenc i continuo sostenent que l'entendre qualsevol fenomen social, però sobretot ara, en aquests moments de tanta urgència, no?, per conèixer un fenomen nou, que no és nou si tenim una visió històrica, però sí amb les conseqüències que està tenint, no?, i les particularitats que està tenint, aleshores pensava que era necessària i és necessària una desagregació per sexe, per conèixer com està afectant el virus i posant de relleu l'anàlisi dels indicadors de salut, òbviament, però també en aquesta idea de ciència en un sentit més ampli, no?, també atendre als indicadors de tipus indicadors socials que anomenem. Aleshores, les dades desagregades per sexe de la Covid mostren de manera clara que la mortalitat afecta més als homes i això és un fet, no? Una dada, un fet, un fenomen que s'estava posant molt en relleu en els primers moments de la pandèmia. Podríem fer un recull ràpid de dades, no? Un recull a través dels mitjans, dels diaris, on en aquelles primeres setmanes es remarcava moltíssim la major, no? Probabilitat per la prevalença de factors de risc en malalties i hàbits, en què això es traduïa en una major mortalitat en els homes. I això és cert, i aleshores hi ha tota una sèrie de conjunt de factors de tipus més individuals i directament vinculats a la dimensió de la salut que sí que s'aprecien més en els homes i, per tant, això els porta a una major taxa de defunció. En canvi, no es difonia tant que en els mitjans de comunicació em referís
que el nombre de casos de la malaltia en les dones era major. Aleshores, estaríem davant d'un altre tipus de conjunt de factors de risc que no apuntarien tant a una raó de tipus individual associada a la salut de la persona, sinó a uns factors que jo anomenaria més de tipus factors socials relacionats amb la posició social de les dones. Això podem detallar una miqueta més. Sabem, ara ja tenim molta més informació del virus i cada vegada en tindrem més del virus i de la pandèmia, de la malaltia desenvolupada pel virus, per aquest tipus de virus en concret. Sabem que les malalties prèvies, com puguen ser les cardiovasculars, les respiratòries, la hipertensió arterial, la diabetes, són considerades factors de risc en aquest virus en concret. Però també són classificats com a factors de risc. En el que és el conjunt de factors estan aquest tipus de malalties prèvies i alguna sèrie d'hàbits no favorables per al virus. Bé, favorables per al virus, no favorables per a la persona, com pugui ser el tabaquisme i altres hàbits. Però hi ha un altre tipus de factors de risc que estan relacionats amb els tipus en situacions i el que jo anomeno vinculats amb la posició social de les dones. És a dir, no són pròpiament factors associats a la dimensió individual, sinó associades a, per exemple, i en són quatre, quatre estos factors en concret, que seria, primer, factors de tipus social, anem a anomenar-los així, no? Així. Primer, estar en contacte estret amb casos de Covid. Això no és una qüestió personal que ho porta la persona, no? Un factor de risc individual, sinó és un factor de tipus social o de tipus situacional, val? I és estar en contacte estret amb factors de Covid. Les dones, en aquest grup de factor, representen el 63%, i per tant els homes el 37%. Per tant, hi ha una major proporció i, per tant, una major probabilitat que les dones puguin estar contagiades per aquesta raó. Hi ha un segon factor, que és estar en contacte amb persones amb infecció respiratòria aguda o greu o crònica, i les dones ahir també estan en el 63-64%. Hi ha un altre tercer factor, que és visitar centres sanitaris. Recordem que les dones acompanyen, cuiden, i visitar centres sanitaris és també un factor de risc. Hi ha hagut diferents moments en el que portem de pandèmia, en les fases de la pandèmia, en què no es permetia entrar als centres sanitaris, acompanyar a malalts, però en aquest factor anomenat i considerat com a visitar centres sanitaris, les dones suposen un 60%. I per últim, un quart factor seria ser professional sanitari. I ahir sí que, de manera aclaparadora, les dones estan molt més exposades al virus per ser una professió altament feminitzada. Segons l'últim informe del Ministeri de Sanitat publicat el 3 de febrer de 2021, ara fa uns dies, el 78% del personal sanitari amb Covid són dones. Estem parlant de quasi 8 de cada 10 persones. I aleshores és un percentatge altíssim i, per tant, aquests quatre factors, aquests quatre conjunts de factors afecten molt més a les dones en aquest sentit de contagis. I, per tant, tot això enllaça amb el rol de cuidadores i la persistència de la divisió sexual del treball. Fa que les dones, en aquest sentit, estiguin més exposades al virus per aquest anomenat treball de cures. Em referís, com sabeu, a tot tipus de professions, netejadores de cases, netejadores de centres hospitalaris, de centres de salut, netejadores, cuidadores de persones majors dependents, cuidadores de criatures menudes, totes les persones que es dediquen també a treballar en residències de majors, amb persones amb diversitat funcional, les infermeres, és tot un conjunt de professions en què, són professions que sostenen la cadena de les cures, que en definitiva sosté la nostra societat i és cap a on hauríem de potser encarar, si voleu, el debat, no? I aquesta cadena de cures que sosté la societat i que almenys la pandèmia ha remarcat, ha posat en relleu o almenys ha posat en qüestionament, no? S'ha posat en qüestionament com un mirall, com un espill davant del qual de quina societat volem i quina societat tenim.
Un treball de cures que, com sabem, no sempre està reconegut ni molt menys tampoc remunerat. Moltes d'aquestes professions o unes quantes, una part d'aquestes professions, d'aquestes ocupacions que acabo d'anomenar, algunes es mantenen en aquesta anomenada economia submergida, en aquest pagament en negre, en aquesta precarització, i per tant és una reivindicació històrica i actual i persisteix des del feminisme. També en el treball he mostrat altres dades, no? També ja per sintetitzar un poc, és de veres que el treball se pot trobar en la revista Nexe, que edita la Universitat de València. Vull que agrair des d'ací també l'oportunitat d'aquest article, no? De l'haver-me publicat. I el treball, per exemple, també mostra unes dades interessants, alhora que preocupants, sobre aquesta intuïció que teníem algunes persones de què estava passant en aquestes vivendes confinades, si estava augmentant la violència de gènere. I aquesta lacra que tenim, encara que siga ja una frase molt, molt dita, no? La lacra com a societat o aquesta problemàtica tan gran que tenim com a societat. I efectivament, la violència de gènere, si separem a mirar les dades proporcionades pel Ministeri d'Igualtat, ara fa uns mesos enrere, en una publicació de 2020, ens diuen que ha hagut una variació percentual de telefonades al 016, que com sabem és el telèfon d'atenció a les víctimes de la violència de gènere, una variació percentual, és a dir, un increment percentual d'un 41% a nivell estat espanyol, i si concretem, no? Si s'aterrem al nostre cas valencià, en el cas valencià i mirat per províncies, perquè les dades venen per províncies, no venen en major desagregació, que podria ser comarcal i tal, no venen per les tres províncies, en la província de València va augmentar un 12,4%, en la província d'Alacant un 44,1 i en la província de Castelló un altíssim 65,5%. Jo conec algunes persones que treballen en violència de gènere, en concret una molt bona amiga que treballa en Castelló, no? I en Castelló ciutat, i em comentava en algunes ocasions que estava, no? En aquesta angoixa, en aquesta preocupació, perquè sabia que estava augmentant en el moment de la pandèmia, perdó, del confinament domiciliari, estava augmentant. La seva percepció és que estava augmentant molt i després les dades ens demostren que així ha sigut. I per tant, en conclusió, perquè qui vulgui ja també conèixer més, no sé, parar-se en les dades, mirar alguna tendència, doncs pot consultar, si voleu, podeu consultar llegir l'article, que com tu bé has dit, està en obert i per tant també convida més, no? a seguir, no? En aquesta ciència oberta, no? De poder ser transparents també i oferir dades a qui li pertoquen, que és a la ciutadania, perquè al final nosaltres fem els nostres càlculs i les nostres indagacions, però a qui li toque també, no? Rebre aquests resultats és a la ciutadania de manera oberta. Doncs en conclusió, les dones i les xiquetes estan veient-se i es veuran més afectades en aquesta nova crisi en la que estem ja, no? Que estem ja encaminant-nos i bueno, pues es veuran més afectades per la seva posició social més vulnerable en termes globals, no? De major vulnerabilitat social. Molt bé, moltes gràcies. Jo crec que efectivament que un dels valors del teu estudi precisament és ixe, no? Que moltes vegades mesurem les crisis en general en termes o econòmics, que evidentment és important, però n'hi ha altres indicadors que no podem defugir, no? Que són indicadors socials. En aquest cas és un indicador de gènere, però en general són els indicadors socials que moltes vegades hem de tindre en compte, no només per a diagnosticar bé l'escenari en el que estem, sinó a l'hora de prendre mesures, no? I com destaca també la conclusió de com aquelles societats, no, que han invertit més en protecció social i en atenció a la dependència, no, segurament pues, bueno, també han sigut menys vulnerables, perdó, i això se veu com quan destapem un poc i veiem com i sent les dades. A mi hi ha una gràfica que me resulta molt interessant, que és esta que poses de l'evolució dels casos de Covid, on estan en homes i en dones, i veus com la
les línies se van separant, no? Segons evoluciona la pandèmia. Vull dir que ni tan sols és estanco. O sigui, al principi la distribució de contagis és més o menys 50-50, ja les dones estan per damunt, però després, conforme va avançant la pandèmia, aquesta diferència s'incrementa. I en el text ho expliques molt bé o dones una explicació que és tot el que està relacionat, efectivament, amb el que has comentat, de com les cures estan molt més vinculades a les dones, i no només això, sinó també tots aquests treballs que no existissin, tota aquesta invisibilització que, pues, efectivament, davant d'un virus no se pot amagar. No? No sé si volies comentar alguna cosa, però vamos, és molt esclaridora, no?, esta gràfica. Sí, estàs fent menció a una gràfica en la que tu ho has explicat molt bé també, no? Que al principi, l'inici, no? Després de les primeres setmanes, el primer mes en concret, és després del primer mes, la tendència, de l'evolució de casos acumulats de Covid al País Valencià per sexe o més dones anaven de la mà, diguem, anaven, no?, paral·lelament. Però arriba un moment en què la bretxa s'eixampla. Comença a obrir-se la bretxa i aleshores les dones passen per damunt dels homes. Estem parlant d'evolució, en aquest cas, Paula feia referència a evolució dels casos acumulats de Covid. Molt bé. I, bueno, què t'ha portat a fer esta recerca? Un poc la part més motivacional, més de context. Sí, a veure, jo... Esta recerca, ja ho he dit un poc, no?, abans més o menys, no?, que el treball naix d'una inquietud primera, no?, o d'una inquietud molt elemental, no?, de dir, el virus i la pandèmia, que s'està, el virus que ha sorgit, no?, i que tenim coneixement d'ell des dels primers mesos de l'any passat, i la pandèmia que s'estava configurant, no?, estarà afectant de manera distinta a homes i a dones? Això va ser com... És una pregunta molt, molt elemental, molt bàsica, no? Perquè és de veres que jo estava seguint ahir la informació, com totes nosaltres, com tot el món ahir, fixant-nos en tot el que anaven contant-nos els periodistes, no?, el que anaven declarant els polítics, les polítiques, i anaven seguint molt, hi havia com una infoxicació, no?, grandíssima de notícies, d'estar... també, no?, en aquesta necessitat que ens va crear d'estar contínuament al minut informats. I aleshores, estava detectant que hi havia això, que s'estava configurant una representació social a partir del discurs dels mitjans, com a que el virus estava afectant més als homes, per la qüestió que he dit abans de que s'estava recalcant molt la mortalitat. Clar, la dada més esgarrifosa, diguem, no?, la dada més preocupant és la mortalitat, clar, les defuncions, perquè mentre n'hi ha que en contagis, n'hi ha gent hospitalitzacions, n'hi ha esperança, però la dada de la defunció és, clar, evidencia el grau de mortalitat del virus i, per tant, de letalitat, que no és el mateix, però la letalitat del virus s'estava configurant en aquesta percepció, no?, de que els homes els afectava més. I aleshores això em va fer anar a rastrejar un poc millor les dades, i tot i les limitacions de les dades, me vaig posar a mirar amb més lupa i vaig començar a unir sobretot a aquesta troballa, diguem, si li volem dir així, de factors individuals, factors de tipus social. I això lligat des d'una perspectiva de gènere a la posició social de les dones més vulnerabilitzada. Molt bé. Sí, jo crec que un dels aprenentatges principals també que poses efectivament damunt de la taula és la necessitat de posar en valor el treball de les cures, no?, la societat de les cures. I això jo crec que sí que té un poc una similitud també en el dia que estem vivint, perquè molt, el dia parla de la dona i la xiqueta i la ciència, no? Perquè sí, tal com s'entén ara mateixa, no?, el treball científic, igual que molts altres treballs, pues és un d'aquests treballs, pues, bueno, que la conciliació no la tenen molt en compte, i pues les primeres que ho paguen bàsicament són les que se fan càrrec de la conciliació,
que generalmente o mayoritariamente encara son les dones. I en aquest sentit, jo pense que n'hi ha dos reptes i m'agradaria que ho comentaris també un poquet arran també del teu estudi. Un repte és, efectivament, que les dones puguen conquerir altres espais de treball, efectivament, que puguen entrar en aquestes tasques que estan tradicionalment masculinitzades, no? Per exemple, la ciència és un exemple, la política és un altre, dins dels departaments de les universitats és un altre exemple, no? D'una banda és conquerir aquests espais, però d'una altra també sense oblidar-nos de posar en valor les cures. No fer una cosa sense l'altra, no? Perquè al final no sabem si hem menystingut el treball de les cures perquè el feien les dones o al revés, o al contrari, perquè hem menystingut a les dones han fet el treball de les cures en qualsevol cas, dona igual, són uns treballs essencials, són unes tasques que consisteixen en viure, no? En cuidar-se una mateixa, en cuidar el seu entorn, no? I els hem de posar en valor i no invisibilitzar-los i front a una crisi com esta, pues, encara se fa més rellevant, no? Entonces, serien actuacions en aquestes dues línies. No sé si ho compartixes o què... Sí, tenim un... A veure, clar, la pandèmia ens posa en l'espill com a societat per a mirar-nos, per a analitzar-nos. Espere que fem més esforç, no? de fer aquesta anàlisi, no? Uh-huh. I que això se traduïsca en polítiques, no? Que posen al centre a les persones, no? I alguns dels nostres representants, algunes de les nostres representants polítiques ho remarquen moltíssim, no? Per sort. La societat sense persones no pot existir. Això és una obvietat i no cal ser sociòloga per a dir aquesta obvietat. Però pot ser alguna gent, per el tipus de polítiques capitalistes, no? Abusadores de recursos, abusadores de tot allò que ens dona vida, també de les dones, no? Perd un poc aquesta noció, no? I al final estem ara amb uns debats molt interessants damunt de la taula. Jo recordo fa uns anys enrere, quan estàvem comprenent la crisi anterior, no? Que ara se suma, l'intentar eixir d'aquesta crisi anterior està sumant-se, no? A este inici de nova crisi, no? Recorde que en classe, no, a vegades en els estudiants de sociologia i tal, diem, no, que remarcàvem la idea que era un moment molt interessant d'estudiar, no, per tot el que suposava, no, les transformacions que ens va portar aquella crisi. És un moment interessant alhora que preocupant, òbviament, perquè no podem perdre de vista que este interès per conèixer les transformacions socials, des de les ciències socials, parle ara en este cas, això no podem oblidar que n'hi ha persones que patissin, que ho passen fatal, que n'hi ha suïcidis provocats per aquestes qüestions, que n'hi ha desnonaments, que n'hi ha gent que ha perdut el seu treball, que perdrà el seu treball en aquesta nova crisi. I aleshores, però tot i això tenim com a societat ahir el repte de dir cap a on volem anar, no? Volem anar, volem mantindre una societat capitalista, de capitalisme salvatge, que continuï abusant de tots aquests recursos naturals, de no mirar més enllà de pocs anys vista, no? Tota la qüestió dels objectius del desenvolupament sostenible, ¿vale? És una gran agenda, és l'agenda 2030, és una gran agenda de bones intencions que es plantegen els governs, però bé, caldria, no? Caldria anar... I ja n'hi ha molts debats i moltes propostes i molta gent que en sap molt i molta gent que a lo millor no figura tant com a intel·lectual i tal, però que ho sap perquè treballa al camp i sap que si no cuida el camp l'any que ve o d'ací uns mesos no tindrà collita. Vull dir, des de l'experiència, des de l'expertesa intel·lectual i científica fins a l'expertesa igual de vàlida que la gent que treballa a la terra, no? o altres ocupacions, no? Des d'aquesta proximitat. Aleshores, jo crec que tenim un repte molt gran i tenim que atrevir-nos a fer polítiques valentes, atrevir-nos a fer estudis valents, també des de la part de la ciència, des de la part de l'acadèmia, no? De la universitat i d'altres institucions
que creen con Eiximen, per a poder remarcar les urgències que tenim en el planeta. I fer-ho de manera interdisciplinària. Jo crec que és molt important. Jo m'alegre que tu t'hagis presentat com a física, jo com a sociòloga, no? I que ho fem de manera interdisciplinària. I recordo una portada, ja te la enviaré, ja t'enviaré la portada de Nature, de la revista tan prestigiosa de fa uns anys enrere, en què destacava la interdisciplinaritat. I hi havia ahí una portada molt xula, molt gràfica, molt atractiu gràfic, d'una colla de superherois i superheroïnes que cadascú representava una ciència i que treballaven conjuntament per a combatre, per la mateixa causa, els grans perills de la societat actual, no? L'alimentació, l'energia, el clima, etcètera, la desigualtat i la pobresa, per supost, i ara, esta pandèmia inesperada. Sí, efectivament, no? Perquè, a més, jo crec que n'hi ha una analogia, no?, en el medi ambient i per tant, no?, la desestabilització climàtica que estem creant i un poc la situació de les dones, en el sentit que al final tenim un sistema, o hem tingut un sistema, perquè jo sí que penso que fa uns anys que alguns indicadors van canviant d'una manera molt bona en municipis i en regions i en països, però bueno, encara estem a cavall d'un sistema que ha viscut a esquenes i ha crescut a esquenes completament i un poc aprofitant-se de vades del treball que feien les dones de forma amagada i dels recursos naturals. Vull dir, ha crescut com ignorant, no?, que n'hi havia dos factors essencials que s'ocupaven de la vida i del nostre entorn que ens dona absolutament tot, des de l'energia fins, com dic, els recursos naturals que, vamos, els emprem per a tot, aliments o productes o el que siga, no? I s'ha vist com hem arribat a un punt crític en el que, afortunadament, jo crec que ha germinat, no?, en molts llocs on s'han posat polítiques damunt la taula que han dit, parem, posem en el centre a les persones, posem en el centre al medi ambient, perquè no n'hi ha una altra manera de desenvolupar-nos de forma pragmàtica i realista, no? I ho dic també perquè moltes vegades les persones que s'hi obliden van de pragmàtiques i de realistes, no? I què més pragmàtic i realista que incloure tots els factors que efectivament són els que fan que la vida funcioni. Jo volia preguntar-te també quina és la dada que més t'ha preocupat al fer aquesta recerca o alguna dada que a tu t'avisca ressaltar i un poquet com has vist també la evolució de cara a la segona, tercera o quarta onada, ja no sé en quina estem, un poquet quina ha sigut la teua percepció en este sentit. A veure, estem de moment en la tercera onada. Estem baixant del pic de la tercera onada. A veure si ho aconseguim. A veure, a mi, en quant a preocupació, no? podríem combinar sorpresa i preocupació, no? O allò més sorprenent, o allò que no imaginàvem, no? No vaig a dir res que les persones que ens acompanyen no també puguen compartir amb mi i amb tu, no? Però no és res nou, vull dir, no és ninguna cosa ahí. Dispara, tranquil·la. És una cosa compartida, no? A nivell de sorprenent, no deixa de sorprendre'm les imatges distòpiques a les que estem assistint dia a dia des d'aquell 13 de març, que recorde que jo me'n vaig anar en la bici a la plaça de l'Ajuntament a fer la foto de la dona que meditava, perquè volia tindre aquesta foto de la falla que anava a cremar-se, no? I a partir d'ahir, no?, aquell dia el tinc gravat com moltíssima gent, cadascú en el moment en què estava, amb qui se trobava, no?, i que es van confinar, i a partir d'ahir vam començar a ser protagonistes d'una sèrie que mai, una sèrie de televisió o d'una pel·lícula de cinema que mai haurem imaginat, no? I aleshores, aquesta distopia en la que estem socialitzant-nos és sorpresa i preocupació alhora, són una combinació, perquè, per exemple, esta socialització en una nova realitat, que a mi no m'agrada dir-li nova normalitat, perquè estem entrant en una nova realitat. La normalitat ja veurem quan vindrà, perquè encara no podem albirar-la, encara no la podem trobar en l'horitzó més proper, no? Per tant, en esta nova realitat en la que estem socialitzant-nos, estem nosaltres com a adultes, però també estan les nostres criatures,
que ja tenen incorporat, no?, les normes que ara han de seguir, les mascaretes, les distàncies, no travessar aquestes cintes grogues i negres o d'altres colors que ens invadissin els espais, no?, que ens han marcat i ens remarquen, no?, ens marquen i ens remarquen que estem vivint en aquesta situació realment inimaginada fa un any enrere, no? I aleshores, per a mi això és sorprenent, clar. Estem incorporant noves pràctiques socials, no? També durant el confinament vam incorporar noves pràctiques socials que no haurem imaginat, no? Aleshores, també em preocupa alhora tot això que ens sorprèn, em preocupa perquè, clar, jo em preocupa molt d'esta crisi que no siguem capaços com a societat de generar consciència col·lectiva. Uh-huh. És a dir, que no aprenguem la lliçó, que dirien les nostres mares, iaies, no?, en ese bon saber popular. Que no aprenguem la lliçó i que no creem una consciència forta col·lectiva que ens permeta millorar com a societat i ajudar-nos més i incorporar uh-huh. l'empatia com a base i per a fer front a una crisi social com la que estem, no? I també em preocupa que esta crisi estiga fent emergir unes cares insolidàries o unes respostes insolidàries amb una nova pràctica de corrupció ètica, podríem anomenar-li, com és saltar-se el torn de vacunació, que estem assistint a casos de polítics, d'homes d'església catòlica, inclús, imagina't, que estan saltant-se en aquesta corrupció que li anomeno jo corrupció ètica de la vacunació, saltant-se i se torn, no? Que han establit les persones que es dediquen a la ciència o les persones que tenen responsabilitats en el sistema sanitari valencià, que han establert un ordre, i n'hi ha gent que pensa que per poder, que el poder sempre el tenim ahí, vertebrant els nostres cossos com a persones, com a dones, vertebrant-nos com a societat, es permeten i se luxe, no?, diguem, de saltar-se la cua de vacunació, que ara és una qüestió molt, molt important. I també, per últim, podria destacar la nova batalla global lligada a la vacuna, també, no?, i esa idea, esa bretxa clàssica entre rics i pobres, que fa que que els països rics amb poder evidentment estiguen ara acaparant les vacunes i no sàpiguen mostrar ara la solidaritat que se'ls demana, no? que demana la OMS, que ja demana la OMS, ja ho ha comunicat en diverses, bueno, això, ha fet diverses comunicacions, diversos comunicats, perdó, per a demanar la solidaritat dels rics als pobres, no? Una nova bretxa s'obri en relació a la vacuna i la batalla geopolítica de la vacuna de la Covid. Sí, totalment. Un dels debats, no, que ha posat esta pandèmia, no, és justament el que estaves comentant, la consciència de societat. No? De fet, el terme, no, salut pública ja ho indica, no? És la salut de tots. I com com a estratègia, no, de combatre el virus, és inútil tindre una estratègia individual perquè no va de tu, ni de mi, ni del veí, va de tots, no? I és lo que has comentat, no? Consciència de lo social. I això se trasllada també, no, al terme geopolític, és lo que has comentat, de que també és una mala estratègia pensar que perquè el teu país estiga vacunat ja s'ha acabat la pandèmia, perquè en una societat interconnectada ja no és només una qüestió de moral o d'ètica, és una qüestió d'estratègia pura i dura, o sigui, de que te va a retornar. Aleshores, jo sí que crec que és important, fora de lo que és l'estratègia de vacunació, que a més sorprèn molt, no?, que la humanitat ha fet lo més difícil, que era traure la vacuna en menys d'un any, i després no és capaç, no?, de repartir-la massivament. Però fora d'això, jo sí que crec que de forma majoritària la societat ha respost, no?, de forma col·lectiva i en consciència social. Per exemple, lo de les cues, de saltar-se les cues de vacunació, bueno, és una cosa absolutament deleznable, no?, que me dic en castellà, però és minoritària. No? Vull dir, i crec que realment hem après, inclús ja no per voluntats a lo millor de les persones, que també, sinó perquè vivim en una societat que promou aquesta cultura de societat, no? I de cures mútues, que tenim que millorar, però jo crec que sí que tenim un escut de protecció social que permet que tinguem aquesta consciència col·lectiva, i jo almenys sí que vull pensar que això perdurarà, és a dir, que aquesta pandèmia
ens haurà fet aprendre o reflexionar sobre la necessitat de la nostra connexió, no? en el grup. No sé. Sí, la esperança és esa, no? I hem d'agafar-nos també, hem de fer lectura esperançadora, no podem només estar ahí això, no? Recordant-nos les maldats, no? Com a societat o les males praxis, no? L'esperança és la producció de xarxes de solidaritat. Efectivament. Xarxes de solidaritat o, diem-li, xarxes de suport, no? Han hagut moltes experiències, així a València, que és on me trobo jo, han hagut mostres de solidaritat entre veïnat, de solidaritat en els barris. Va començar també amb un acte bonic, anem a dir-lo així, amb un acte d'esperança, com era aquests aplaudiments des de les finestres i els balcons per reconèixer el treball dels sanitaris. I també han hagut moltes mostres de solidaritat i de suport, no? Amb persones majors, no? Gent jove que els feia la compra, gent jove que els feia algun, no? El que diem un recau, no? Alguna comanda, no? I aleshores, aquesta seria la nostra esperança. També una cosa tan senzilla, no? Perquè al final la quotidianitat i les accions tan senzilles, les micropràctiques del dia a dia, això de dir-nos ara quan se trobem, quan s'acomiadem, quan escrivim un correu electrònic o un WhatsApp, de dir-nos cuida't, cuidem-nos, cuideu-vos, que estigueu bé de salut. Jo inclús escric correus amb gent de fora de l'estat, no? Escrivia l'altre dia a unes companyes portugueses, no? A la gent que tinc de contacte en Brasil o en una revista anglesa. Doncs se transmetem i se cuidar-nos. Totalment. I traspassa llengües i aleshores és el... Jo espere que siga, espere en aquesta esperança, valga la redundància, que siga l'aprenentatge. Pues sí, i ja per a finalitzar, perquè estem acabant, efectivament, jo crec que l'aprenentatge més important crec que és un dels que ens deixa també el feminisme, no? Que és, com he dit, posar en valor aquesta societat de la que tu estàs parlant, aquestes xarxes d'escut, no? Aquestes xarxes de protecció que són essencials per a la vida. I en aquest sentit sí que m'agradaria que comentàrem, encara que fora en un minut, les oportunitats, no? Després d'aquesta crisi sociosanitària. I jo sí que voldria, pues això, llançar, no? La idea de que efectivament aquestes societats que han vist, no? Com n'hi ha que fer aquestes anàlisis en perspectiva de gènere, com n'hi ha que feminitzar la societat, com n'hi ha que posar el medi ambient, com n'hi ha que treballar per a les persones, segurament han sigut les societats, inclús les que han apostat per la ciència, no ens oblidem, les societats menys vulnerables, no? I fora d'aquesta disrupció que ens ha suposat aquesta crisi, al final, no? N'hi ha moltes vegades que pensem que poden ser una amenaça, no? A aquests valors. Potser no tindria més sentit pensar que aquests valors ixen reforçats d'una crisi com esta. És a dir, no, l'aprenentatge no és exactament ixe, o tu com ho veus? Jo és que crec que estem assistint a una polarització molt brutal, a una polarització. En termes ideològics, en termes de posicions ideològiques, en termes de recursos perquè cada vegada hi ha, no? els rics s'han enriquit de la crisi, de les crisis, en realitat, de les crisis capitalistes s'enriqueixen, també de la pandèmia, i els pobres s'han empobrit. Vull dir, el fenomen de la polarització social me pareix molt, molt interessant. Social i política, i d'altres dimensions. I en positiu, una oportunitat. No, t'ho dic per centrar-me en la pregunta que me pareix que t'he despistat. Ens porta a fer-nos preguntes, no? I la lectura crítica ens fa qüestionar-nos i per això és important tindre-la present. Però també en positiu, doncs jo crec que el feminisme és reforçat si se vol entendre bé el feminisme. Si el feminisme l'entenem com aquesta reivindicació d'humanitzar la societat, no? De fer-la més humana, de fer-la sostenible, de poder entendre que som persones interconnectades. I això me pareix molt important. Això ho ha remarcat, per exemple, una de les pensadores imprescindibles, com és la Judith Butler, ha remarcat aquesta idea del subjecte interconnectat, interdependent.
Som interdependents. I ara el virus ens mostra la interdependència més que mai. Perquè si tu te saltes, si jo, me fique jo, si jo me salte una restricció, si jo me monte una festa i passe de les restriccions que ara ens estan demanant, no només m'afecta a mi, jo puc estar arriscant-me, no? Saltant-me aquesta restricció, però és que això t'afecta a tu. Tu que no tens res a veure en esa festa, tu que a lo millor eres inclús d'una altra classe social diferent, no? Hem vist algunes pràctiques de, no? De saltar-se restriccions de persones sense cap tipus de consciència, sense cap tipus de consciència interdependent. És a dir, i això, este virus sí que ens dona aquesta lliçó. I això ho defensa el feminisme des de sempre. I la interdependència, no? Com també la xarxa de solidaritats que estava jo plantejant, no? No és que ho plantegi jo, que jo siga la ideòloga d'això, no? Evidentment, no? Me precedixen moltíssimes feministes, no? Que han remarcat la necessitat d'una xarxa de solidaritats. I aleshores, a l'inici de la pandèmia va començar també a quallar la incertesa, la preocupació, tot això, però també les xarxes de suport. I això és reforçar el feminisme, jo penso, com a oportunitat, si podem dir-li oportunitat, no? O com a lliçó, o com a lectura més optimista, no m'agrada el terme optimista, però lectura més, sí, més esperançadora, anem a dir. Sí, n'hi ha que fer totes les lectures, no? Per a tindre un anàlisi complet. Pues molt bé, Alicia, jo t'agraïs moltíssim que hagis estat avui així. Ens quedem en això, no? En l'oportunitat de que el feminisme continuï reforçant aquesta societat, continuï humanitzant-la i continuï destapant, no? I posant en valor pues tots aquests factors que a vegades no se tenen en compte i que són el centre de la vida i han de ser el centre del desenvolupament sostenible, feminista i equilibrat, no? O sigui que moltes gràcies per estar avui ací en el Dia de la Dona i la Xiqueta en la Ciència i espero que ens coneguem en persona i moltíssimes gràcies també a totes les persones que ens han seguit en, sí, en directe. Gràcies. Una abraçada molt gran. I a les persones que estan per ahí i gràcies, Paula, i gràcies per convidar-me a passar esta estoneta. Molt bé. Moltes gràcies. Vale, gràcies. Adéu. Adéu.